casa som tan lletjos? Que sóc la teva mare. Ei, tu, larguirucho, si te ocurre alguna forma para celebrar goles, ayer marqué 5. ¡Su, su, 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 su! Sí, sí. ¡Su! Sí. I no se me ocurre ninguna otra. Doncs no, per celebrar gols no, però tinc un discurs per Greu Goya que està per estrenar. Ei, tu, Mickey Mouse, si te ocurre alguna forma para celebrar goles... Claro que sí, muchísimas, pero últimamente no estoy usando muchas. No. Mira, está la celebración del flamenco. Solo tienes que correr hacia el córner, levantar la pierna y hacer... Però es pot saber què estàs fent? Es pot saber què estàs fent? Donant idees al Cristiano Ronaldo? Va, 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 tira, passa i marca un gol de tant en tant. Quiero agradecer a todo el gremio de camioneros de España sus encuentros en los guamamos. Això és teu? Tu també l'estàs ajudant? Bueno, ja saps com soc, Joan, jo soc un sensible. Quan veig alguna necessitat, doncs l'ajudo. Bueno, què t'has d'explicar? Com aquell dia. A mi em vas ajudar? Sí, que no podies dormir la nit i em vas trucar a mitjanit perquè vingués a casa teva a fer-te mimitos. Bueno, perquè em feia por el monstre. Doncs no haver-t'hi casat, Joan. No haver-t'hi casat. I ja està. Uy, monstre gracioso. Oye, me gusta mucho este gesto. ¿Lo puedo usar para celebrar mis goles? És que saps... I aquesta processó d'on surt? Aquí hi ha una confraria al plató? Una saeta cantau de Cristiano Ronaldo. No és una confraria. Són els jugadors del Granada, que no quieren que les reconozca nadie después de encajar 9 goles! Quina golejada més tonta. Nosaltres amb un gol en vam tenir prou per mantenir la diferència de 4 punts. Estalviant fins i tot en gols, com a bons catalans. Quiero agradecer también a Blanca Portillo por dejar un personaje masculino sin interpretar. Siempre igual, siempre igual. Estoy hasta el cono ya. Vamos a ver. Siri, llama al ex-entrenador del Barça. ¿Aló? Al habla el Tata Martino. Oye, que ni lo aguanto con dolor en el pie. ¿Qué has hecho ya con Messi? Y nada, y nada. Aquí no jugó. Quizás ya vino lesionado de casa. Imposible. Cuando te lo dejé, estaba perfectamente. Siempre igual. Se va contigo unos días y me vuelve con el virus FIFA. Y pues, ¿sabes qué? Que yo creo que se hizo daño con ustedes. Como nunca le dan descanso para que no se enfade. Sí, me lo dirás tú, que le consientes dejando que coma barbacoa todos los días. Ah, eso era antes. Ahora... solo lo puedo ver unos días cada mes. Si encima te quejarás, que el que le pago todo soy yo. Te recuerdo que yo también soy su entrenador. Pues no lo parece. Yo siempre tengo que ser el malo de la película, ¿verdad? Y el Papa Martino es el guay que le deja hacer todo. ¿Y cómo que el Papa Martino? Yo solo quiero lo mejor para él. Sí, ¿lo mejor para él o lo mejor para ti? Que solo pienses en ti y en la Argentina esa. No te consiento que hables así de mi esposa. ¿Mi esposa? Si me refiero a la selección argentina. Bueno, pues que sepas que a Messi le encanta Argentina. ¿Lo qué dices? Si siempre vuelve llorando. Que sea la última vez que lo lesionáis, ¿eh? O no lo verán más. ¡Cago en la leche! ¡Siri! ¡Llama a Mr. Potato! ¡Vicente del Bosque! El niño ha vuelto con una lesión de grado 1 en el aductor de la pierna derecha. ¿Qué has hecho ya con Jordi Alba? La piulada del día. Muy contento de ver que Carlos Puyol podría volver a jugar a fútbol. Espero que antes que acabe la temporada, Neymar también lo haga. Repassem ara alguns dels titulars de la jornada. Cristiano marca 5 gols en un mateix partit. Encara no sabem quina sanció li caurà per falta d'esportivitat. Un jugador del Celta va ser expulsat per tirar-li gespa a Busquets. Es va excusar dient que al seu país aquest gest és una ofrena que significa fertilidad para sus tierras, però no va curar. Neymar podria declarar com a testimoni pel cas del seu contracte. De ser així, el jutge faria el que Luis Enrique ja no s'atreveix a fer, asseure Neymar a la banqueta. Sí, m'informen pel Pinganillo que Cristiano ha marcat un altre gol contra el Granada. Ja en porta 83. El Barça va guanyar el partit d'ahir gràcies a les parades de Bravo i el gol de Mathieu. Però tranquils, que el principal problema del Barça ja està solucionat, destituint l'home que els va fitxar, Zubizarreta. Gol de Cristiano. Continuen les tasques de rescat a Sierra Nevada. Els equips de rescat encara no han trobat la defensa del Granada. Passa la jornada, però Iniesta segueix camí de fer història. Una setmana més manté la marca de 0 assistències i 0 gols en la Lliga. En 15 dies, el Barça ha guanyat el Madrid a la Lliga de Futbol, a l'Eurolliga de Bàsquet i al torneig infantil en un campionat de Palamós. Només podem lamentar que falti tant per Nadal, que és quan veig el meu cunyat merengue.
Doncs fins aquí el... gol de Cristiano. Kenny, estàs nerviós per haver d'anar a declarar? Què va, no hi ha problema. Jo declararé lo de sempre. Que queremos mucho al míster, que no hay rival pequeño, que Messi es el mejor del mundo. No són declaracions a la premsa, Ruc, són declaracions al jutge. Què? Declaracions al jutge. Un juez, ¿para qué programa? Yo canto muy bien. Messi, Messi... Que no, no! La mare que em va parir! Perquè m'anava fitxant en el nano aquest. Si no l'haguessin fitxat, no estaríem així. Pues como no vuelvas al pasado para cambiarlo... Doraemon! Tant de bo els meus marrons no es fessin realitat, no es fessin realitat, perquè en tinc un bon munt. En Doraemon ho va fer, de recursos en té molts, a la butxaca màgica trobarà invents per tot. Voldria poder evitar querelles per frau. Això és el casquet desimputador. Ah, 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 tu sempre et salves, Doraemon. No et puc deixar la màquina de viatjar en el temps perquè avui pensava fer-la servir jo. Però tu per què la vols? Per tornar-me a lligar la Renés al Weber abans d'operar-se, que estava molt més bona. Tu i la Renés al Weber? Jo m'hi estic jugant al coll, Doraemon, que em podrien fotre la garjola. Està bé, però t'hi acompanyo, que l'últim invent que et vaig deixar me'l vas tornar amb una ratllada i ple d'engrunes. Marrano! Tornem a ser al despatx de presidència, però de l'any 2013, el dia abans de fitxar el Neymar. Oh! I aquest? Aquest és el contracte. No hi ha fitxatge, no hi ha demanda d'Hisenda. Mort el gos, morta la ràbia. I morta la teva junta directiva. Mira què posa el diari que he comprat aquest matí, quan érem al present. Benedito, president? Com pot ser? El Benedito va firmar un precontracte amb el Neymar i va guanyar les eleccions. Doncs si no mano jo, no mana ningú. Oh! Què carall hi fem l'any 1899? Aquí. Estripar el document fundacional del club. Si en Gamper s'avorreix, que creï un club de lectura. Però si no es funda el Barça, el Madrid guanyarà un fotiment de lligues. Anglaterra, 1863? Penso estripar el primer reglament del futbol. Si no s'inventa el futbol, milions de matrimonis es divorciaran i hi haurà un col·lapse demogràfic. Soler! Et sembla normal que per una cagada darrere l'altra ens hagis fet recular fins al Paleolític Superior? Et sembla normal? Xxt, no cridis, que m'espantes els mamuts! La cresta del Neymar. El cap en forma de pneumàtic del Balotelli. Allò que porta al cap el Simeone. Tots, però absolutament tots, han passat per les meves mans. Soc Fernando Pargalino, artista dels cabells. Perruquer, sí, també es pot dir perruquer. Sí, sí, sí. Perruca. Perraca. José An, esa va por ti, dedicada. Per pintar un futbolista, primer t'has de fer una pregunta ben senzilla. Aquest pentinat triomfarà entre els quillos? Si la resposta és si ho han enxan a mazapavo, és aleshores que ho tenim. Jo vaig descobrir la meva vocació de ben jovenet i tendre. T'acordes? Quan vaig acabar el batxiller i em vaig donar compte que no tenia prou nota per estudiar cap altra cosa. I lo bien que m'ajudo després. A la Universitat de la Perruqueria em va donar classes el Lluís Llongueras, teoria i pràctica de les extensions de cabells, 2. I sempre joven, 1. Durant classes he format a grans perruquers i també hi havia per allà el Fernando Pergolino, que no tenia idea de res.
És que ara m'estàs ponent entre el secador i el ruler, tu. A veure. El Junqueras era més de tallar els cabells, doncs, bé, correcte. Jo sóc més de riscar. Tenim estils diferents. Estic d'acord. Jo tinc estil. I ell no. Junqueras és Mozart, jo sóc Pitbull. Jo sóc modern, et porta perruca. Però què dius de perruca? Està boig! Però si ell talla els cabells amb una segadora de gespa! I tant, i tant. No són futbolistes, pues segadora de gespa. Excepte Ronaldo, el gordo. A ell li vaig fer amb aquesta talladora d'embotit perquè tenia gana. Fixeu-vos-hi bé, la cosa va anar així. Una tallada de cabells, una de fuet, una de cabells, una de pernil, fins que es va espaiar i li vam tenir que deixar aquest tros aquí davant. Josean, està asqueroso, de verdad. Estoy pringao, de verdad. Pasa el trapo, coño. El meu secret. El meu secret no el sap ningú, però això és un secret. Sí, molt bé. Va, que voy, pista. Josean, Josean, no molestes al xaval. El seu secret? Què voleu que us digui? Perdoneu, no sabeu com estava el trànsit, tu. Impossible. Oh, Bergalino! Qui fots aquí? Dic que està el Neymar per aquí? Què cony, Neymar? Què cony, Neymar? Tu, va, aparta't de la càmera, que m'estan fent una entrevista. Aquesta veu? Aquesta veu em sona? Sí, home. Home, qui tenim aquí? Sí, home, el Lluís Junqueras, vale, sí, tio. El Lluís, escolta, Josean, trae el hacha, que esto lo vamos a arreglar. No! No se t'ocorre si canviar-me l'estil, eh? Bé, avui és dilluns de Pasqua i els nens i nenes ja s'estan menjant la seva mona. No tots els nens i nenes. A mi no m'ha regalat cap mona, Joan. Però és que jo no sóc el teu padrí, David. Perquè tu no vols. Si fos per mi, series això i molt més. Veiem algunes de les mones més curioses d'aquest any. Un any més, les mones amb els cracs del Barça han estat les més venudes, però què els han regalat els protagonistes? Al igual que tots els nens de Catalunya els han regalat una mona amb un ninot de Messi, a Messi li han regalat una mona amb ninots de tots els nens de Catalunya. Al president Bartomeu li han regalat el contracte de Neymar, però fet de xocolata. No se'l menjarà perquè encara està menjant-se el contracte de debò. I perquè es vagi acostumant al seu nou equip, a Xavi li han regalat un burca de xocolata. A Iniesta li han donat una mona de xocolata blanca d'ell mateix, més blanca que aquest agudit. Però no només els cracs del Barça han rebut la mona. A Florentino Pérez li han regalat una plataforma petrolera de xocolata a mida real. Està causant terratrèmols a la comunitat de diabètics. A Fernando Alonso li han regalat un cotxe de xocolata. Ja ha dit que té més possibilitats de guanyar el Mundial amb aquest cotxe que amb el de debò. I aprofitant que s'acosta a la final de Copa, a Felip li han regalat una mona amb un parell d'ous, els que necessitarà per aguantar la xiulada quan vingui al Camp Nou al maig. Plàtan aquí. I llestos, eh? Amb el despatx així, la representant de l'Albes estarà tan a gust que acceptarà tutti li nostri condizioni per renovare, eh, Charlie? I tant que sí. Madonna santa, però tampoc feia falta que et vestissis così. No, si això ho he fet perquè em ve de gust, és que em realça els malucs. Bé, allora encara falta el més important per signar la renovazione, eh? El contracte? No, dei chupiti di cacciassa. Oh. Després d'uns quants chupiti, no ens podrà dir que no, literalmente, perquè s'haurà oblidat hasta di parlare. Buenas tardes. Dinora Santana, representant i exdona de Dani Alves. D'on està el dinero? Charlie, Charlie, buenas tardes. Muito benvinguda, Dinora. Fes com si estigués així a casa teva. Ballem una samba. Charlie, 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 un bromista, per favor, Dinora. Sí, seu, endavant, endavant, endavant. Charlie, Charlie, senti, scusa, per favor. Prima di negoziare, dobbiamo brindare per questa riunione. Ciao Paolo, ciao Paolo! Chi non appoggia, non fugge. Vinga, tornem a brindar. Sí, sí. Molt bé, ara brindem pel Dani Alves i el seu mal gust. No, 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 vull dir, pel seu mal gust per les jaquetes, no per les mones. Va, per les zones!
les entrades d'Alves. Va, digue, per les ulleres sense vidre, el Dani Alves. Braida, ho hem aconseguit. Hem buidat 5 ampolles de catxassa. Xoca esos... dies. Charlie, tu sei el meu millor amic. Mis niños, os tengo que dejar. Eu tenho uma chamada do Paris Saint-Germain. Però que poca resistència. Ha marxat sense firmar, Ma com és possible que no estigui borratxa? Quin estómac, primer les jaquetes de l'Alves i ara questo. Braida! Aquesta catxassa és sense alcohol? I per què vas borratxo? Si hem estat víctima de la taja psicològica. Oh, el tajador tajado. I després a Cracòvia... Quan queda? Hola, Jordi. Què tal? Hola. Sóc el teu minut d'or. Si m'entrevistes, us duplicaré al pròxim EJM. No, sóc el futur president del Barça. Tinc dret a que m'entrevisteu. Ei, no. No s'ha aturat aquesta Setmana Santa i hi ha hagut partits de futbol. Sí, i a banda d'això, avui també ha jugat l'Espanyol. Abans, això no passava. Com que no? La Lliga no s'ha aturat mai per Setmana Santa. De fet, és temps de remuntades i màrtirs als camps. No hablo, porque diga lo que diga, los periodistas siempre me crucificáis. ¡No! ¡No! ¡Nosotros no! ¡Son lo de la caverna culerda! ¡No! ¡Los periodistas de aquí también! ¡Haga lo que haga, me criticáis! ¡No les hagas caso, Mou! ¡Esos son pseudomadridistas que no quieren el escudo de nuestra sacrosanta institución! ¡Siempre criticando! ¡Si voy líder a 4 puntos! ¡Si pongo a Kedira por granero! Hombre, és que diràs un paquete que no veas. També és un temps de recolliment i pregària que es pot aprofitar per demanar favors a l'Altíssim. Un pack amb escopinyes, navalles, musclos... I què puc fer per tu, fill meu? Vull que ens treguis d'aquesta crisi. No serà fàcil. Faran falta canvis estructurals i un nou model de desenvolupament mundial. Espero inspirar els governants perquè, tocats per la meva gràcia... No, jo estic parlant de la crisi de l'Espanyol. No permetis que baixem a segona. A veure, Dani, jo faig miracles, però allò de l'Espanyol aquesta temporada no hi ha qui ho arregli. Però també té la seva vessant menys patidora amb la mona de Pasqua. I quina mena de mona vol? Un barco. Li agraden molts barcos, eh? Perfecte. Doncs miri. Aquesta és la que està tenint més èxit aquest any. Ah, perfecte, no? Un net s'ho mereix tot, no? Esclar que sí, i tant que sí. Miri, seran 100 euros. No és net, eh? És nieto segundo, eh? Ho tindré alguna cosa més barata? Sí que passava, sí! Millor parlar al camp. La Real és un gran equip. Tiene muchos jugadores de mucha calidad. Sabíamos que quería ser un partido muy difícil, por eso empezamos muy bien la partida. El Villarreal es un equipo. Tiene muchos jugadores de mucha calidad. Sabíamos que quería ser un partido muy difícil. Por eso, empezamos muy bien el partido. Neymar da Silva Santos Júnior, oratòria de mucha calidad. Millor parlar al camp. Bé, ara arriba el moment de donar la benvinguda al futur inquilí de la llotja del Camp Nou. Sí, el president que un club com el Barça es mereix, Llimo! Gràcies! Llimo, president, gràcies! Llimo, quina
promesa populista i impossible de complir ens portes aquesta setmana? Que quan jo sigui president, tu faràs gràcia. Aquí has estat bé. Tu no riguis, Rufitas. No. Que tu facis gràcia és un altre tema. Els miracles a Lourdes. I pensar que li paguem per venir a dir-nos això. Li paguem? I tant, però no és una despesa, és una inversió de futur. Quan jo sigui president hi haurà maletins per tots! Oh, molt bé! Només em falta una cosa, guanyar-me el suport de la premsa respectable. Aquesta setmana he sortit al carrer a mesurar la meva popularitat i he començat la meva campanya als mitjans de comunicació en els programes de la Mònica Terribas i del Jordi Basté. Mireu. Excels. Molt bé. Avui surto al carrer a donar-me un bany de masses. Anem a mesurar el meu índex de popularitat. Hola, sóc el president Gimo, em coneix? Em coneix? No. Sap qui sóc? Oriol Junqueras, no? Oriol Junqueras? Hola. Saps qui sóc? No. És que no lo conozco. La gent no em coneix. Necessito sortir molt als mitjans de comunicació. El que en termes tècnics es coneix com fer un Albert Rivera. Tinc una idea. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Vinc a RAC1 a que m'entrevisti en Jordi Basté. Vull que la gent conegui la meva cara i he pensat que què millor que la ràdio. Perfecte. El pin del Barça, però no me'l trauré. Si em porteu a la presó, cap problema. De fet, tenir problemes amb la justícia em convertirà en millor president, com el Núñez, o el Laporta, o el Rossell, o el Bartomeu. Porti'm a la presó. No? Gràcies. Aquest és en Jordi Basté? Me l'imaginava amb melena. Ha sortit per la públic. Ara és el moment. Quan queda? Hola, Jordi. Què tal? Hola, sal. Sóc el teu minut d'or. Si m'entrevistes, us duplicaré al pròxim EJM. No, sóc el futur president del Barça, tinc dret a que m'entrevisteu. Ei, no. Basté, si no m'entrevistes, els diré als teus oients que ets calb. Marxa, però qui és aquest? No us necessito, sóc amic de la Mònica Terribas. Mònica, exigeixo una entrevista. Sóc el candidat Gimo, president. Entrevista. Mònica, sisplau. Sí, que entri. Hola, Mònica. A veure. Vinc a que m'entrevistis, sóc el president Gimo. Sí, molt de gust, molt de gust. Jo no puc improvisar entrevistes. Primer, me les preparo i me les documento. No sé qui ets, no sé si ets soci, si no ets soci, si tens els avals, si tens una llista, no sé res de tu. Seré el futur president del Barça. Això serà si el soci et vota, no? Bueno. Val. Per tant, saps què podem fer? Em dones temps a que jo em documenti i demà a les 6 del matí et vull aquí, primera hora, eh? A quina hora has dit? A les 6 del matí. No, jo a les 6 no puc perquè he de... Hi ha molt trànsit, t'ho garanteixo. He de sortir a córrer. Podem fer per telèfon, quan paris en una cantonada. Seré corrent al llit. Estaràs corrent al llit? Al llit no, a la carretera de les Aigües. Ja ens trobarem. Vale. El truc aquest de les 6 no falla mai. A les 6 del matí ningú vol fer una entrevista. O sigui, que has deixat perdre l'oportunitat que t'entrevisti la Mònica Terribas perquè et fa mandra llevar-te d'hora. Molt bé. A veure, avi! Avi! Que s'ha tornat a deixar el sonotone al bingo. Que em sent. No puc anar-hi perquè sóc runner. Això de córrer. Coses de joves. Però a veure, però si l'última vegada que vas córrer va ser per amagar-te del professor d'Educació Física que et volia fer córrer. No t'equivoquis, bigotis. No. On és el teu bigoti? Ja no. S'ha anat fent runner. Ser runner és una actitud. Jo sóc més runner dormint que altres corrent. Això que diu no té cap sentit. No. Això que diu no té cap sentit. Jo, a la meva època, anava al cinema amb 5 pessetes i em tornaven al canvi. Avi! Avi! Sobretot, vosaltres, digueu-me quins llocs voleu que visiti en la meva campanya cap a la presidència amb el hashtag GimoPresident. Me'n vaig fent running.
oído hashtag... Vamos a ver, ¿dónde está la tía buena que lee los tuits? A ver, ¿dónde está? Es que nosotros no tenim cap noia periodista que llegeixi tuits. No. No. Ah, bueno, o sea, entiendo que los leéis vosotros mismos, igual que hago yo cada mediodía, ¿no? ¡Líderes! Somos trending topic ya, ¿no? No, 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 es que nosotros tampoco los leemos, ¿eh? No... Ya, pero salen sobreimpresionados por la pantalla durante el programa, ¿no? No, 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 no. No. Què fas? Què fas? Es fa així, no? No es fa així, David. Vamos a ver, vamos a ver. ¿Nos estamos volviendo locos o qué? Es que no se están leyendo los tweets. Hombre, por favor, venga, salid de aquí. Fuera, fuera, apartad. Hombre, pero... Els tuits de la setmana. Vamos con los tuits de la semana, venga. Yankee2407, molt fan de la versió macarra de Doraemon al Cracovia. No empecemos a faltar a los gatos cósmicos que me caliento. Venga, abajo. ¿Eh? Otro. Swaggy Raúl, Dios, cómo me meo con el Cracovia. ¿Sabes quién se mea con el Cracovia? Concha Velasco. Y esto es información. Otro. Algate, molta presó per al Núñez, però els guionistes del Cracovia segueixen en llibertat. Te equivoques. Algú ni està a la cárcel por no haver encontrado una réplica graciosa a este tuit, ¿eh? A ver si aprendemos. Venga, hasta el lunes. Ei, tu, l'Arguirucho, si té algú... Boas tardes. ¡Sou, sou, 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 sou! I no se me ocurre ninguna otra, perdón. Doncs no. Benvinguda, Doraemon. Per favor. Fes com si estiguessis a casa teva. Doraemon? Doraemon. Aquesta confraria d'on surt? Aquí n'hi ha una, del plató de confraria? Confraria de secs? De secs. Tots porten ulleres. Brindam! Som Xavier. Ei, tu, Mickey Mouse, se te ocurre... Se te ocurre. Se te ocurre. Estamos... ¿Nos hemos vuelto locos o qué? ¿Eh? Venga, Se lleva el polo pistacho, se lleva el polo pi... Ah, mira, pues la pantita es color pistacho también. Voy a frotármela bien fuerte a ver si me da suerte.